El president del Parlament, Roger Torrent, de visita avui a Reus, critica que l'Estat s'hagi venut a Vox, denuncia que sigui part activa del judici al procés i considera que Sánchez s'ha venut a l'ultradreta convocant eleccions. La Costa Daurada posa el punt de mira a Polònia. Durant el 2019, tots els agents turístics implicats en la promoció del territori buscaran captar visitants de l'est d'Europa. Es manté la dotació de 900.000 euros. La manca de facultatius al centre d'atenció primària de Cornudella al Montsant provoca les ires dels sindicats. Reclamen més metges en un CAP que dona servei a 7 municipis. L'ICS es compromet a donar-hi solució immediata. I el Reus Deportiu Miró ha de guanyar per 2 gols de diferència demà contra el Lodi al Palau d'Esports. Després encara faltarà puntuar contra el Porto per garantir el futur de l'equip a la Lliga Europea. Bona nit i benvinguts al Notícies. El president del Parlament de Catalunya, Roger Torrent, ha visitat aquest matí la ciutat acompanyat de diversos regidors del territori. Una jornada en què el judici del procés ha estat molt present, així com la recent convocatòria d'eleccions generals. De fet, Torrent ha criticat la decisió de Pedro Sánchez, assegurant que s'ha deixat arrossegar per l'extrema dreta, deixant en evidència que prefereix les eleccions al diàleg. Reus ha acollit la visita del president del Parlament de Catalunya, Roger Torrent, una jornada que ha començat a les 10 del matí amb una petita trobada amb els alumnes de primer i segon de batxillerat de l'Institut Baix Camp, els quals han compartit amb el president les reflexions i dubtes envers la política actual, unes crítiques que Torrent ha aplaudit, i és que minuts abans els instava a participar en política, un fet que considera vital si no es volen perdre drets bàsics com el de vot i el dret a decidir. Una esquinçada a la democràcia que els avis i àvies de Reus per la llibertat saben què és. Per aquest motiu, Torrent ha acompanyat el col·lectiu en la seva habitual trobada a la plaça del Mercadal, on s'ha mostrat optimista i ha assegurat que el judici acabarà amb els polítics fora de la presó. No obstant, també s'ha mostrat crític denunciant la presència de l'extrema dreta assegut al tribunal. El que és escandalós és que en el marc d'aquest judici polític i en el marc d'una campanya de les eleccions espanyoles, eleccions generals, hi hagi un partit d'extrema dreta assegut en el tribunal que tingui una plataforma, que tingui una altaveu per poder fer mítings des de la sala del tribunal. Això és inaudit en una democràcia consolidada, és inaudit en una democràcia avançada, i per tant el que hauria de fer reflexionar el Tribunal Constitucional és el fet que hi hagi l'extrema dreta asseguda a la sala i puguem fer valoracions polítiques. Una extrema dreta que, segons Torrent, ha estat clau en la recent convocatòria de les eleccions generals. El president del Parlament ha denunciat que Sánchez prefereix unes eleccions al diàleg amb Catalunya. De fet, amb aquesta convocatòria d'eleccions, el president Sánchez ha demostrat que s'ha deixat arrossegar per la dreta extrema i per l'extrema dreta. Que és veritat que van punxar quantitativament en aquesta manifestació a la plaça Colón, però qualitativament han aconseguit el seu propòsit, que és condicionar les decisions que prengui el president Sánchez, que de moment ha preferit les eleccions al diàleg. Una visita a la ciutat que Roger Torrent ha finalitzat a la llibreria Galatea de Reus, on ha tingut lloc la presentació del llibre Esperança i llibertat, de Raül Romeva. El clúster del turisme de la Costa Daurada posa la mirada a Europa de l'Est de cara a obrir el seu mercat aquest 2019. En una trobada entre els diferents municipis que formen part de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme, s'ha presentat el Pla Conjunt de Promoció. Tot i això, el 30% del pressupost seguirà destinant-se al públic nacional. Polònia és el nou país pel qual el conjunt de promotors turístics de la Costa Daurada volen apostar aquest 2019. Així es contemplen el Pla Conjunt de Promoció presentat pels representants públics i privats del sector turístic del territori. El pressupost que es destina en aquest pla és igual que en els 2 darrers anys, de 900.000 euros. El 30% d'aquest capital correspon a la promoció que busca el públic nacional. Pel que fa a Europa de l'Est i Rússia, el percentatge que s'hi destina és del 9%, portant la promoció en una quinzena de ciutats russes. El país polac és un dels mercats que es vol potenciar. És un mercat que aquí és pequeñito todavía, no es que no hayan venido aquí a la zona. Ya tenemos algunos tour operadores que ya son asiduos de la zona, pero queremos potenciarlo. Pel que fa al tipus de públic que es vol atreure, el familiar continua sent ben present en el paquet d'accions com presència en fires internacionals i espectacles. Ara bé, per potenciar la desestacionalització, la Costa Daurada tampoc tancarà les portes al públic de la tercera edat i al jovent. La gran mayoría de acciones van dirigidas a captar al público familiar, no obstante, también queremos captar otro tipo de target,
que nos ayuda a conseguir la desestacionalización, como por ejemplo el turismo senior, parejas y otros segmentos como el turismo deportivo. D'altra banda, els diferents promotors turístics tenen previst continuar treballant amb els tour operadors internacionals i amb eines de co-marketing aquest any. I seguim en la plana econòmica perquè fa 5 anys que Redyessa ofereix a nous emprenedors la possibilitat de tenir una empresa pròpia sense la necessitat d'haver-la de crear des de zero, tot això gràcies al programa Reempresa, un projecte que durant aquest 2018 ha gestionat fins a 16 processos de compra-venda, dels quals 10 han estat casos d'èxit. Nosaltres hem conegut un d'aquests casos per descobrir quina ha estat l'experiència. Fa 40 anys hi vaig entrar al sector de greixos i olis. Llavors he estat treballant en diferents empreses fins que arriba un moment que m'estableixo com a autònom. Vaig estar treballant una sèrie d'anys com a autònom i el 2003 ja vaig venir a Redyessa i des del 2003 que he estat instal·lat aquí a Redyessa, al centre d'empreses. Arriba un moment que dius tota aquesta experiència de 40 anys, quan s'acosta la jubilació, doncs, bueno, com s'afronta això? O sigui, es planteja un desballestament del laboratori, un desballestament de tota una tecnologia i d'un coneixement, que és una llàstima haver-ho de fer així, o plantejar com ho pots transmetre. Amb això va aparèixer Reempresa, vam fer una presentació aquí un dia a Redyessa, me va semblar que podia ser un tema molt, molt important, me vaig oferir de seguit amb ells, dient, a veure, jo estic en aquesta situació, sóc un cedent d'una activitat, necessito un comprador que la vulgui posar, he fet gestions, han sigut infructuoses, a veure vosaltres. Llavors ells venen, valoren l'empresa, jo crec que és un dels factors potser que a mi m'ajuden més, perquè valorar la pròpia empresa possiblement és molt difícil. Venen ells i des d'un punt neutre doncs, agafen els comptes, miren el que hi ha i tal, diuen, doncs, bueno, la teva empresa té aquest valor, ells la publiciten, diuen, laboratori especialitzat en greixos i olis de la província de Tarragona, se cedeix i tal, i llavors doncs, bueno, ho publica a la seva pàgina web. Els que estan interessats en activitats noves ho veuen, un dels quals doncs, va ser el Víctor Mercè, i amb data 1 de gener ja se li he fet la transmissió total de l'activitat, i ell des de l'1 de gener d'aquest any és el propietari de l'activitat i ell continua desenvolupant la feina que jo havia portat doncs, aquí a Redyessa des de 15 anys enrere i anteriorment amb altres ubicacions. Des de la part del comprador, doncs una mica és un procés, una mica és el reflex del que fa el cedent. Evidentment el comprador en un bon moment, en un moment donat, té accés a les dades econòmiques de l'empresa, per tant, a valorar-la, a fer la seva pròpia valoració. Podia haver coincidit que pel que fos ser que en Pere desballesta el seu laboratori i se m'acudeix començar-ho jo de nou en un altre lloc. Però clar, això és saber-ho. Si ja et dona el pack complet, els clients, tots els coneixements, fins i tot els equips, doncs ja t'ho dona tot pràcticament una mica mastegat. Era bastant escèptic, que jo havia fet gestions abans i no n'havien sortit. Reempresa era una oportunitat, però no he d'amagar que era bastant escèptica que això pogués funcionar. I en canvi, realment ha funcionat i crec que ha funcionat molt bé. I ara mirem també en plana de salut, perquè el sindicat OSITAC reclama solucions urgents davant la manca de metges al cap de Cornudella al Montsant. De fet, asseguren que des de la tardor, els 7 municipis que depenen d'aquest centre d'atenció primària només han comptat amb el servei de 2 facultatius. En una reunió celebrada aquest dilluns, representants de l'ICS s'haurien compromès a revertir la situació i cobrir les 2 places de metge que havien quedat sense reemplaçar per baixa mèdica. La falta de metges a la zona del Montsant ha sortit a la llum. El sindicat OSITAC ha denunciat públicament que el cap de Cornudella al Montsant està prestant el servei amb la meitat del personal que era habitual. Des de la tardor, 2 dels 4 metges operatius estan de baixa i aquests continuen donant servei a 7 poblacions. Ulldemolins, Prades, Poboleda, Capafons, La Febró, La Morera al Montsant i el mateix municipi de Cornudella. Des dels sindicats asseguren que anteriorment havien estat 5 els metges que vestien la zona. Nosaltres estem aquí per denunciar aquesta falta de professionals que hi ha aquí i que quan ens van dir que volien tancar tots aquests consultoris, nosaltres vam entendre que això no es podia permetre, primer, perquè hi ha una població bastant important aquí. El que no pot ser és que si es tanca aquests consultoris la gent tinguin que anar a Falset, perquè el consultori més proper és Falset. Per almenys 4 són necessaris, perquè a més tenim un estrès laboral de la gent. S'ha d'agafar a partir de la que van signar els sindicats de metges el dia 29 després de la vaga amb l'ICS, que hi ha d'haver la conciliació familiar.
De fet, els veïns d'Ulldemolins han recollit fins a 200 signatures per reclamar un millor servei assistencial i rebutjar canvis en els horaris d'atenció. En resposta a la problemàtica, membres de l'Institut Català de la Salut haurien assegurat aquest dilluns als alcaldes dels municipis afectats que revertirien la situació. A la reunió se'ns va dir que la tercera metgessa la substituirien i que l'altra, doncs, quan ara a finals del mes de març sortirien les places del MIR i això, doncs intentarien portar una altra metgessa aquí i tornaríem a cobrir les quatre places. Són promeses, que hi érem tots els alcaldes d'aquí a la zona, i doncs la veritat és que vam sortir, però almenys ja amb una cosa més ben definida de tot el que tenia. Els alcaldes de la zona han recordat que aquests municipis compten amb una població força envellida, la qual necessita major assistència sanitària. I també volem mirar cap als comicis municipals del mes de maig, perquè Primàries Catalunya, el territori, continua sumant forces. Avui el moviment Arreus ha assolit els 600 inscrits, una xifra que supera amb escreix la resta de formacions. El proper 23 de febrer està previst que s'esculli el candidat que concorrerà a les eleccions del 26 de maig a la capital del Baix Camp. Es disputen els cartells electorals Lluís Agustenc, Lluís Pallejà i Jordi Puiget. A Cambrils aquest vespre es presenten també les candidatures que busquen encapçalar Primàries de cara a les municipals. En total, hi ha 7 persones que volen posar-se al capdavant del moviment. Les eleccions també seran dissabte vinent i prop de 300 persones podran escollir el seu candidat. I amb la punt política és el moment de fer una pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. A la segona part, després dels esports, parlarem sobre l'Institut Gabriel i Ferreter, que porta 30 anys apostant pel teatre. Fins ara. I avui volem tractar la informació esportiva amb la nostra companya, Berta Treig. Bona nit. Bon vespre, Anna. Berta, un partit decisiu pel Reus Deportiu Miró aquest cap de setmana. Correcte, Anna, un dels partits més decisius d'aquesta temporada, perquè aquest cap de setmana el Reus Deportiu Miró es juga el pas als quarts de final de la Lliga Europea. Als de Jordi García només els hi val la victòria, per més de 2 gols davant el millor equip d'Itàlia, el Lodi. Últimament les coses en Lliga Regular no estan anant com l'equip esperava. Aquest fet no hauria d'influir al conjunt roig i negre, que en 2 setmanes podria decidir la temporada. Fer realitat el somni dels jugadors depèn també del compromís de l'aficionat. S'espera un Palau ple de gom a gom per fer front a aquesta final. Des del club s'ha promocionat el partit amb un 2-1 en la venda d'entrades per garantir d'aquesta manera un aforament complet. Si no volen fallar la cita, demà a les 9 del vespre al Palau d'Esports. En qüestió de 2 setmanes en juguem molt bona part de la temporada i crec que arribem a un bon moment i estem preparats per competir tant demà com la setmana que ve. A partir d'aquí doncs, veurem on estem, veurem què hem fet i què podem fer, no? Quedarà molta temporada, està clar que la Lliga està difícil, però hem de lluitar fins al final i després, doncs, a partir del partit de demà, veurem com estem a la Champions i on podem arribar, que òbviament nosaltres la nostra il·lusió és arribar a quarts i a partir d'allà doncs, ja veurem el que passa. I diumenge tornarem a tenir futbol a l'estadi. Correcte, tornarem a tenir futbol de la mà del filial. Els homes d'Albert Company es desplacen a l'estadi municipal a partir d'aquest cap de setmana amb l'objectiu de retornar el futbol a la ciutat de Reus. Els roig i negres, que fins ara disputaven els seus partits a Cambrils, debutaran aquest cap de setmana contra el Martinenc. Després d'unes jornades on l'equip no ha mostrat la seva millor cara, ara tenen l'oportunitat de retrobar-se amb la victòria davant l'últim classificat de la tercera divisió. De moment continuaran entrenant a la població costanera, però esperen fer-se fixos a les instal·lacions del carrer Recasens i Mercat. Aquest primer partit, diumenge, a partir de les 12 del migdia. Escoltem què en pensa, company, d'aquesta decisió. Ens va bé, no? Ens va bé tenir al·licients i aquest és un d'ells, no? Evidentment, la nostra trajectòria últimament és més difícil, tenim moltes baixes, la situació del club és complicada i tot el que siguin aquestes petites novetats, doncs nosaltres estem totalment d'acord. Hem parlat d'hoquei, de futbol, però el Reus Deportiu segueix sent protagonista aquest cap de setmana en patinatge. Doncs sí, perquè el pavelló olímpic acull, com bé dius, Anna, aquest dissabte i aquest diumenge el Campionat de Catalunya de grups xous. I debutaran també i participaran el grup xou gran del Reus Deportiu i també el júnior per fer-se un lloc a l'estatal. Dissabte i diumenge ho retransmetrem en directe per Canal Reus Televisió, dissabte a partir de les 6 de la tarda i diumenge també a partir de les 4. No ens ho perdrem, doncs, Berta, a veure quin resultat aconsegueixen els equips d'aquesta casa. Doncs, Berta, gràcies, ens veiem la setmana que ve. Bon cap de setmana. Bon cap de setmana, que vagi bé.
Fa 30 anys que l'Institut Gabriel Ferrater va començar a fer teatre i una dècada des de que l'ha convertit en una matèria curricular. A hores d'ara, el centre continua sent l'únic del Baix Camp en impartir el batxillerat escènic, una modalitat que aposta fermament per les arts i la creativitat dalt dels escenaris. El teatre va començar, de fet, ja fa, doncs, aviat farà 30 anys, i va començar com una activitat extraescolar que fèiem amb alumnes voluntaris i ho fèiem a les tardes. Però bueno, van anar passant els anys i ara l'any que ve ja farà 10 anys que ja tenim les arts escèniques, doncs, com a cosa ja institucionalitzada, no? Ho dividim, doncs, diríem, en 2 anys. El primer any és una part bastant més teòrica, amb alguns tallers. El segon, el que fem és això, preparar més, o sigui, més la part pràctica, que fem teatre i també fem dansa. Estem preparant l'obra per Sant Jordi, que normalment l'estrenem al Bravium i després la fem aquí per Sant Jordi. Jo vull ser actriu i aleshores per anar a l'Institut del Teatre, que és on vull estudiar, pues vaig decidir que era millor fer el batxillerat artístic. Per fer l'obra barrejarem parts dansades o en moviment i altres parts que són més teatralitzades, que és el teatre. La veritat és que m'ho passa molt bé. Fem aquí... Bueno, no m'ho havia plantejat fer teatre, però sí, està xulo. Vinc del món de la música i faig teatre perquè entra dintre del batxillerat artístic i crec que també és necessari que tot artista toqui tots els àmbits. Molts dels alumnes que venen ara venen del món de la dansa, de la música. No ho és a l'Institut del Teatre de Barcelona, no? És un batxillerat, llavors treballem com a batxillerat, però el que sí és molt important és que han d'aprendre a treballar en equip. Ens comprenem molt bé perquè ja portem un any junts i vulguis o no, la confiança ja no és la mateixa que si t'acabes de conèixer. Tenim gent de Cambrils, de Riudoms, de Montroig. El potencial el tenen, el que tu has de fer és intentar treure'ls i aquest potencial que tenen dintre. Hi ha gent que sí que realment ha passat per aquí, doncs, i triomfa i està triomfant bueno, i estan fent coses. Quan acabi l'institut m'agradaria anar a l'Institut del Teatre. Música, sí o sí. Bueno, jo soc pianista. M'agradaria o producte musical o així relacionat amb la música. M'agradaria, sobretot, entrar molt de la música, sobretot en el so i producció musical. Pues a mi m'agradaria molt dedicar-me a la dansa o al circ. Sempre, això sempre. L'art, sempre. Repsol t'ofereix el temps. I avui divendres volem fer el repàs de la previsió meteorològica amb el nostre company Adrià Pinyol. Bona nit. Bona nit. Què tal, Adrià? Què hem d'esperar per aquest cap de setmana? Bé, doncs continuarem un cap de setmana amb una tranquil·litat absoluta, on l'anticicló tornarà a efecte de presència amb un temps ben tranquil i estable a casa nostra. Les temperatures es mantindran suaus, sobretot les màximes, on tendiran a pujar, ja que seguirem amb unes mínimes ben fresques a la matinada i a primeres hores del matí. I finalment, en quant al vent, es mantindrà novament feble, tant dissabte com diumenge de component sud-est, amb cops entre 10 i 20 km/h, on s'incrementarà la sensació primaveral a causa d'aquest vent de xaloc i reescalfat. I de cara a tota la setmana, també hem d'esperar aquesta bonança? Continuarem amb una setmana ben tranquil·la, on el domini del sol serà present a casa nostra. Les temperatures es mantindran estables, és a dir, amb la mateixa tònica, i seguirem, no, amb aquesta tècnica, amb aquesta època anticiclònica, on ve predominada per bonança durant el dia i fresca a primeres hores del matí i a la matinada. I això és degut a perquè l'aire fred pesa més i el tenir un anticicló, que són altes pressions, doncs tendeix a enfonsar l'aire fred cap a les fondalades, cap a les planes, i l'aire càlid, que és menys dens, tendeix a pujar. I per això tenim més fred al matí i més bonança quan l'atmosfera ja es remou al migdia. Ens hem d'acomiadar, doncs, de nevades que potser vam tenir fa unes setmanes lleugeres. Ja no nevarà aquest hivern? A veure, ara estem a dia 15, fins a quasi final de mes s'espera tranquil·litat, és a dir, estem sota la influència d'un anticicló, d'un gran anticicló, que ens està fent com d'escut a totes les borrasques i a tots els fronts que ens podien afectar a casa nostra, però sembla que a partir del mes de principis del mes de març, l'anticicló es podria retirar i podrien començar a entrar borrasques, és a dir, pluges, inestabilitat, i a veure si les nevades es confirmen abans d'acabar l'hivern. Doncs de moment gaudirem d'aquest cap de setmana amb aquesta bonança que anunciaves. Gràcies a Adrià Pinyol. A vosaltres, ens bon veiem cap de setmana. Aviat, bon cap de setmana.
I ara nosaltres el que volem fer per posar el punt i final a informatiu és deixar-los amb les millors imatges que ens han fet arribar els nostres espectadors a través de les xarxes socials. Ja saben, nosaltres hi tornem dilluns a partir de les 2 del migdia. Fins llavors poden seguir informats a través del resum de la setmana o consultar la nostra pàgina web, canalreustv.cat. Que passin un bon cap de setmana.